Una salutació a tothom. És evident que en el sector salut hem après com mai d'una pandèmia com la que tenim en aquest moment, que ens està fent a tots reflexionar i aprendre d'una manera molt clara. I vull compartir aquesta reflexió a tots vostès, tots els empresaris del Fòrum Empresarial de l'Hospitalet. La primera és que penso que hem après i hem d'aprendre a treballar en un entorn d'incertesa. En un entorn d'incertesa en el qual és molt important i molt evident posar en valor la governança i el lideratge de les institucions. El segon punt, que penso també que és un punt important, és que s'ha de reflexionar d'una manera clara des del punt de vista de la globalització i des del punt de vista del canvi climàtic. Dos temes que han impactat d'una manera molt clara en la pandèmia. Hem d'intentar potenciar encara més el que és la proximitat i la proximitat des del punt de vista de l'empresari i des del punt de vista del rol que podeu tenir cadascú de vosaltres. Un altre tema molt important és que les empreses han de tenir polítiques que potenciïn d'una manera molt clara el compromís i la motivació dels seus professionals. Per nosaltres, en el sector salut, ha sigut clau. I és clau també des de la polivalència que també els nostres professionals han demostrat en aquest moment. El quart punt, que penso que és molt important, és que les empreses i nosaltres, el sector salut, hem de tenir polítiques de comunicació per estar molt a prop de tothom en una gestió de crisis tan important com la que ara tenim. El cinquè punt és imprescindible, és disposar d'infraestructures que puguin ser polivalents. Nosaltres hem sigut capaços de muntar hospitals en pavellons, hospitals en hotels, i això és molt important en situacions d'emergència com l'actual pandèmia, aquesta flexibilitat de les infraestructures. El sisè punt, molt important també, és que moltes vegades posem barreres administratives per fer la gestió, a la qual fer una reflexió des d'aquest punt de vista també és important, perquè a vegades el que fa és potenciar de manera clara el que és l'eficiència en moments tan complicats. El setè és que és bàsic disposar d'informació per la presa de decisions. De quina manera donem un pas endavant, les empreses donen un pas endavant per tenir de veritat el Big Data, per tenir tota aquesta informació que de manera contínua i en el moment dotin d'evidència per la presa de decisions. El vuitè és que les empreses han de tenir còdics ètics i còdics de bones pràctiques per tenir alineada a tota l'organització en la presa de decisions i en la presa de decisions ràpida. I això ha sigut un fet molt important també que hem tingut nosaltres en el sector salut. El novè és la necessitat de la cooperació entre els diferents agents. Aquí vull aprofitar també per donar el meu agraïment a tots els empresaris que han estat a prop de nosaltres, que heu estat a prop del sector salut, donant-nos moltes coses, equipament, serveis i sobretot un tema important que és el vostre suport. I l'últim, que penso que és una reflexió que va a tothom, que és la responsabilitat individual. En un moment com l'actual, en el qual se s'està demanant el confinament, se s'està demanant d'alguna forma el ser cívics, el tenir aquest compromís, que si som de veritat persones responsables, què farem? Farem que sigui molt més fàcil fer front a aquesta pandèmia i també protegir d'una manera molt clara a la població més vulnerable. És el cas nostre. Nosaltres som responsables del malalt oncològic, malalt molt vulnerable, però podríem parlar també de la gent gran, dels malalts mentals, de la gent amb disminució, dels nens que d'alguna forma
depenen de que tots nosaltres siguem responsables. Amb aquests 10 missatges, el que vull fer és compartir amb tots vostès la nostra experiència, l'experiència del sector salut, que pensem que en aquest moment ha sigut una experiència molt enriquidora. I també volia aprofitar aquesta presentació o aquest compartir reflexió per fer palès el compromís del sector salut, l'agraïment a tots els professionals del sector, no tan sols els assistencials de primera línia, els metges, les infermeres, els psicòlegs, els treballadors socials, els fisioterapeutes, sinó també les persones de comunicació, les persones de l'administració, de compres, de neteja, que fan del nostre sector un sector molt important. Moltíssimes gràcies.